El passat dilluns 27 de desembre, les ames de casa i consumidores tirius d'Oliva impartiren un taller de rebosteria nadalenca. Resulta que així en el casal jove ens van dir si volien col·laborar fent algun treball de Nadal, o sigui alguna pasta de Nadal, i nosaltres van dir que sí, que enseguida. I entonces nosaltres vam pensar que el més fàcil de fer era els pastissers de Nadal, com es diu això? Els mantecados, els pastissets, els polvorons així de coco, allà uns rotllos que també són típics de Nadal, allà uns rotllos de taronja que són facilíssims de fer, i més allà els pastissers típics de Nadal, tot a base de Nadal, que es fa ràpid. I volíem que els joves, com és un casal jove, que si venien els joves que ho vegueren, i si volien ells fer alguna cosa, nosaltres els ensenyàvem. En aquest taller, inclús els més jovens aprengueren a fer dolços tradicionals de tota la vida i a cuinar els dolços típics que a Nadal tots tenim a casa. La primera vegada i està molt xulo. He après a fer les boletes de coco, que m'agraden molt, i altres coses. En un poc d'ànim no és molt complicat. Vam dir les jornades aquestes per fer dolços pels joves, perquè s'ensenyen, perquè si no això va perdent-se. I entonces són coses fàcils, però, clar, si no n'hi ha, els joves no van veient com es fan, doncs no se sap. Entonces han vingut a fer. Jo fer cocos, tinc que mirar allà. Jo fer cocos, que és un quart de sucre, un quart de coco ratllat i 2 ous. Es mescla tot i després es fa en neula o en paperers d'aixòs plisaets i ja està.